M'emporto a la platja l'estel de paper i així tot el dia jugant ho passem molt bé. Hola, ens trobem aquí a la sala de mestres, una sala de treball dels mestres de l'Escola del FES, i l'hem convertit en un petit espai per explicar què és això dels estels i com els fem. Per explicar-ho us he portat alguns dels models que tenim fets aquí a l'escola, que a més estan fets aquest curs passat, tot i que ja tenim una llarga tradició de construcció d'estels i durant molts anys han construït. Aquests són els d'aquest curs passat. Aquest és un estel que està fet amb plàstic pintat amb tèmpera seca. És un estel que al ser de plàstic molt lleuger pesa poc, fins i tot amb la pintura pesa poc, i és molt lleuger a l'hora de volar. Té a la cara del davant el que anomenem la vela, que és la part més creativa, allí on s'expressa una mica allò que s'ha de veure de l'estel. Després al davant hi ha la corda que lliga l'estel amb el fil, que després en parlarem, i al darrere hi ha l'estructura que dona consistència a l'estel. Dues varilles en forma de creu, a diferent alçada, i una petita corda que li dona una mica de curvatura per estabilitzar l'estel. Finalment, a la banda de baix de tot hi ha la cua. La cua que pot tenir una dimensió diferent, aproximadament entre els 5 i els 10 metres. Aquest és un estel de 80 centímetres d'envergadura, 80 i 80. És un estel que té una longitud suficient com perquè puguis deixar-lo volar i a més de 50 metres veure'l amb claredat i reconèixer la figura. Si l'estel és més petit, com ara aquests, que els van fer també aquest any a la classe de petits, tenen 50 centímetres i per tant la cua com la longitud de corda que li podem donar serà més limitada. A més, la proporció del pes i la vela també és més limitada, per tant li costarà més de volar. I tampoc el podrem deixar anar a molta altura perquè de seguida el perdríem de vista i ni tan sols afiguraríem la figura que hi ha. Per tant, és un estel de 20-25 metres, més que suficient. Encara que a la corda n'hi posem 30 o 40, l'altura per volar no cal que sigui més. El mateix aquest, que té pintada aquí les 4 barres de la bandera, o aquest altre, que és la mida que jo us aconsellaria. Aquest és un estel, també fet del mateix tipus de plàstic de bosses d'anar a comprar, i té 65 centímetres, que és una mida que està entremig una mida intermèdia que permet fer volar l'estel fins a uns 50 metres, que és una altura més que suficient. Per tant, la corda corresponent que també li posarem també tindrà aquesta altura. Bé, això serien els components de l'estel i jo us aniré explicant com se'n fan. Primer, i abans de començar, us explico que a l'hora de construir l'estel, primer de tot farem la part aquesta, la vela i l'estructura. Després lligarem la corda que ens permetrà fer-lo volar, la corda per donar-li curvatura, i quan tinguem acabat aquest element hi afegirem la cua. La cua, com podeu observar, està feta de plàstic, de bosses de brossa de diferents colors. A més colors, més bonic. I ja us dic, i no cal que sigui excessivament llarga. Amb una cua d'entre 5 i 7 metres és més que suficient per un estel d'aquestes característiques. La cua estabilitza l'estel, fa que el cap no cueja. Cuejar vol dir que gira cap aquí, gira cap allà, i aquests moviments així tan prolongats sovint acaben fent caure l'estel. Perquè no passi això, se li carrega la cua i fa que no el deixi ballar tant. I al mateix temps la curvatura aquesta també fa que l'aire marxi per les vores i també queda més estable.
és un estel molt segur a l'hora de volar i que pràcticament aquesta factura és un èxit assegurat a l'hora de volar. L'estel que nosaltres farem. Aquí a la vora tinc, primer de tot, una bossa de samarreta, que es diu, perquè té les gancetes aquí dalt, que és la que farem servir per fer el material de la vela. És un plàstic molt lleuger, prim i alhora molt resistent, perfecte per fer aquesta feina. A més, tinc per ensenyar-vos aquí aquestes capsetes on hi ha cues, fragments de bosses de brossa ja tallades amb una guillotina fent diferents fragments perquè després els nens es puguin anar agafant d'un color o d'un altre i anar fent la cua del seu estel del color que vulguin. Només cal enganxar el boxinet de cua amb les següents. Tornem una altra vegada a recuperar el punt de partida. Diríem que aquesta seria el tipus de bossa que ens serviria com a tela de pintura per fer la vela, com a paper. En aquest cas és plàstic. Tallem les solapes de la samarreta, tallem la cua de la part final, perquè així puguem obrir la bossa, que fa més pesat el treball. I ara obrim la bossa i per aquesta part acabem d'obrir-la totalment. Ens queda una superfície de 65 centímetres d'amplada aproximadament i gairebé 130 de llargada. O sigui que amb una mica de sort podríem muntar dos estels sobre ella mateixa, fent que el cap estigués en una punta i en l'altra també el cap estigués en una altra, perquè si no, els dos en la mateixa direcció, ens faltaria un palet de plàstic. Bé, jo ara aquest plàstic que tinc tallat aquí, el plego, me'l guardo i és el mateix que tinc aquí enganxat. Aleshores, un cop ja el temps, el fixe sobre la superfície que has de treballar i has de dibuixar l'estel. L'estel aquest que dibuixem té 65 centímetres d'altura, 65, i a més té 65 centímetres d'amplada. La mateixa altura i la mateixa amplada. Aquest mateix model d'estel pot ser més gran o més petit, però sempre mantenint les proporcions. En aquest cas, amb 65, tenim que la part de dalt serà de 8 centímetres i la part de baix on s'enganxarà la corda, aquí en aquest punt, de 10 centímetres. Ara acabem de dibuixar el que ens falta. Així, haurem de dibuixar la forma de l'estel. Després l'haurem de tallar justament per aquí i abans de tallar-lo i de pintar-lo, el que farem és reforçar-lo. Bé, per reforçar què? Reforçar les línies aquestes perquè en cas de ventada no es trenquin justament per aquesta part que serà la que més pressió aguantaran. És aquí on posarem una mica de celo que marcarà aquestes línies per la part interior. És a dir, que quan tallem el celo quedarà i farà de suport perquè no es trenqui amb facilitat. Bé, així. El celo té l'avantatge de que és un tipus de cola immediata i el seu ús és molt còmode i molt fàcil, perquè cap altra cola ens permetria fer un treball tan ràpid, tan acurat i tan fàcil com és el treball amb el cel. Ja que el tenim fixat aquí, aprofitarem per posar les varilles. Això és una varilla de fibra de vidre que finalment és molt barata i
flexible, perfectament recta i és idònia per utilitzar-la per fer l'estructura de l'estel. L'única prevenció que s'ha de tenir amb aquest tipus de material és que abans de tallar-la seria convenient de posar-hi una miqueta de celo en el punt en què tallaràs, perquè d'aquesta manera la fibra de vidre no s'expandirà, no sortirà, no farà tant polsim, i d'aquesta manera al no fer polsim no picarà, perquè la fibra de vidre té aquest problema, que fàcilment es trenquen les fibres, suren a l'aire sense que te'n donis compte i acaben provocant picors a la pell. Són les microfibres. Bé, ja en tenim una i en faríem una altra, el mateix, d'aquí fins aquí, a la mateixa mida, posaria el cero igualment. Bé, i ara el tallaríem. Bé, ja tenim les dues varilles preparades. De les dues varilles ara és el moment de fixar-les sobre a la seva línia. Primer posarem aquesta transversal i passarem una tira de celo per damunt, però per no equivocar-nos, primer la fixarem una mica perquè no es mogui pels dos costats. Així, ara ja està ben ubicada, ben col·locada, i ara sí que podem agafar una tira de celo i fixar-la tota sencera aquí perquè quedi adherida al llarg de tot el recorregut. Amb l'altra farem el mateix. Ubiquem al seu lloc. Aquí primer marquem perquè no se'ns mogui. La fixem també aquí baix perquè no se'ns mogui. I ara, un cop ja està al seu lloc, ja podem posar-li el cero. Molt bé. Això no es pot fer fins que no està la vela pintada. Vull dir, nosaltres ara farem l'estructura sense pintar la vela només per veure l'efecte de muntatge. Un cop ja tenim les varilles col·locades, ja tenim pintada la vela a l'altre costat, ja d'alguna forma tindríem tota la base de l'estel preparada. Trec tot el que sobre, ara tallaria justament per aquí a la voreta, per allí justament on hem posat el celo ens farà de punt de resistència aquestes cantonades perquè no se'ns trenquin mentre volen o si s'enganxen amb una branca. En fi, donar-li una mica més de resistència. Anirem fent tot el recorregut, tallant tot el sobre. Bé, ja tot això que en sobre és material de rebuig. Guardem el reciclatge del plàstic i ja tenim la vela preparada. Ara hem de posar la corda per tibar l'estel. Aleshores, un punt de subjecció de la corda serà la creueta que formen les dues varilles i un altre punt serà aquest que hem marcat aquí a 10 centímetres. Aquestes mides, us recordo que són importants, s'han de mantenir. O sigui que si fem aquest de 65, aquí ha d'haver 8 i aquí baix hi ha d'haver 10. Aquesta proporció, si no se respecta, no tens la garantia que després et voli. Bé, doncs el que farem per fer això és agafar una mica de corda, midem aproximadament la que necessitarem i ens disposem a col·locar-la.
I per col·locar-la hem de cosir. No he trobat trobo un problema, no tinc una agulla, per tant doncs hauré d'inventar una agulla. Això doncs amb un escuradents aquests una mica més gruixuts de lo normal, amb una punta punxeguda que pugui foradar justament per aquí, i una marca talladeta amb les tisores al final perquè pugui enganxar el fil i arrossegar-lo cap a l'altra banda. I així d'aquesta manera no tenim l'agulla però és com si la tinguéssim. Hem fet una agulla artificial amb un escuradents, que no és un escuradents, és un suport. És un escuradents gegant. Bé, aquí anusem la corda, ben anusada, la fixem un parell o tres de nusets perquè quedi ben agafada. És important que la corda agafi justament les dues varilles perquè les mantingui al mateix temps apegada l'una sobre l'altra. Bé, ara ja tenim una banda, ara anem a fer l'altra, anem a fixar l'altre costat. Tornem a repetir el mateix. Que quedem una mica còmodes. Aleshores farem el mateix, fixarem la cordeta aquí dalt. Això he tallat amb unes tisores per obrir el palet, perquè quedi agafadeta, així, el foradet que acabo de fer, passo la corda i la torno a passar un altre cop per l'altra banda. I aquí torno a fer el mateix, la torno a fixar, la torno a anusar. Abans però miro a veure si la dimensió és excessiva o no. Ara perquè ho veieu, la corda no se n'ha d'anar excessivament lluny. Hauria de quedar així i pràcticament hauria de fer una vertical en relació a la línia transversal, fer un nus, de tal manera que ens quedi una bagueta per entrar l'agafador de la corda. Bé, amb aquest punt en què hem estat ara, fixem el nus de la corda. Ens en sobrarà una mica, però la tallem i no passa res. Farem 3 nusos igual que abans, 2 i 3 nusos. Ja tindríem la corda i l'estel més o menys equilibrat. És important que estigui equilibrat, tampoc han sigut milimètrics, però tampoc cal patir per ser milimètrics, sí el màxim de precisos possibles. Veus, ara no és tant, però està bé, acceptable. Ara ve un problema que s'hauria de dir un truqui per solventar-lo. Com podem donar curvatura a l'estel perquè es mantingui així? Hem de passar una corda d'aquest extrem fins a aquest altre. Com ho podem fer això perquè es vegi aquesta curvatura i s'aguanti? Bé, aquí és on entra en joc un petit truqui. Veieu aquest tipus de tub transparent? Jo l'utilitzo per això, fixeu-vos. Jo n'agafo un bocinet, aproximadament un centímetre i mig, faré un parell, i aleshores doncs, passaré la corda que utilitzaré per curvar, la passaré alhora per aquí dins el tubo i aquest tubo l'insertaré en l'extrem d'aquest costat, de tal manera que farà de suport perquè la corda vagi a l'altra banda i no s'escorri. Anem a fer tot seguit, deixo una mica de lloc aquí al palet per entrar el plàstic i me deixo un bocí de corda una mica més llarg que el que
una mica més. Veiem. I ara, fixeu-vos, aquesta corda, la passem a l'extrem, la passem per dins del tubet. La corda aquesta s'esfila una mica perquè és de cotó. Bueno, les sintètiques també s'esfilen igual. Bueno, la passem per aquí i ara, fixem, passem el tubet per aquí, per la varella de fibra de vidre, l'anem insertant cap a dins fins que ens quedi del tot inserida. Això ja no es mourà. Ara, per si de cas, fem un nus de no retorn en aquest punt, una mica per si a cas la corda donés de si i marxés. Però ja tenim un extrem fixat i ara fixarem l'altre de la mateixa manera. Farem l'altre al tibar, ella sola ja s'aguanta. Aleshores només ens cal fer un petit nus en aquesta part per donar-li un punt de fixament, ja no marxarà. Ja tenim l'estel amb el seu punt de curvatura i la seva corda per enganxar. O sigui que aquí culminaria el procés de la construcció de l'estel. Si tinguéssim problemes per volar, sempre podem escurçar una d'aquestes cordes perquè l'angle variés una mica i tingués més facilitat per volar. De totes maneres, ben segur que amb aquesta angulació funcionarà perfectament. I ara seria el moment de parlar de cordes. Les cordes poden ser de diversos tipus. Les cordes d'aquestes acotonades són les més apropiades perquè són les que cremen menys quan s'agafen. Ocupen una mica més de volum. Fixeu-vos aquí, hi ha un volum considerable, en canvi potser hi ha, no crec que arribi a 50 metres de corda. Per tant, és suficient. Però té l'avantatge aquest que us dic, que al ser acotonat no dona problemes. Hi ha aquests petits, no recordo la paraula, enganxes que faciliten en gran manera les coses a l'hora de col·locar les coses. Per no haver-les de lligar cada vegada, fem servir aquests enganxadors per fixar-los. Si ja tenim un enganxador i tenim una corda que ja està també preparada per enganxar-se, que també té un punt d'enganxe, serà relativament fàcil posar la mateixa corda a dins amb aquest enganxador. Posar-la dins, fixar-la i ja tindríem la corda preparada. I aleshores vindria l'última part de totes, que seria la part de posar la cua, que ja us dic, per fer la cua ja no cal que us expliqui gran cosa, ja us ho he dit abans com aniria la cosa, ja l'òptim és tenir-les preparades, i aleshores primer preparar-te una cua tan llarga com vulguis i dels colors que t'agradin, i després, un cop fet això, fixar-la en aquell punt, enganxadeta amb zero, perquè quedi agafada en la seva dimensió. I aleshores ja està tot preparat per anar a volar. Després, com heu vist com feia jo quan teníem els estels acabats, la cua de l'estel normalment l'aguantarem així, amb una agulla d'estendre roda, i la farem servir com a element per plegar. I a la cua l'anirem aguantant en la mà sobre aquesta corda, i un cop la tinguem l'emboliquem sobre la mateixa corda aquesta transversal i amb una agulla l'aguantem. I aquesta agulla també ens servirà per fixar-la en qualsevol lloc que el vulguem penjar.
I bé, donaríem aquí les instruccions per fer l'estel per acabades.